Benvinguts i benvingudes a un nou capítol de l'Ajudem-nos, una iniciativa de la Diputació de Girona amb el suport de petits empresaris i productors per fer front als reptes derivats de la crisi de la Covid-19. En aquest cinquè capítol d'avui coneixerem de quina forma han treballat conjuntament aquests mesos el Gremi de Carnissers i Xarcuters de Girona i parlarem amb l'Associació Turística de Palafrugell per conèixer de prop com els ha afectat la crisi i quina és ara la situació post-confinament. L'Associació Turística de Palafrugell neix de la preocupació comuna d'alguns empresaris del sector turístic de Palafrugell. Aquesta associació vol defensar les línies d'actuació en polítiques de promoció i comercialització turística, les línies d'inversió en el sector i conèixer millor els plans d'actuació de l'administració local. Pretenen que amb aquesta estructura els associats estiguin informats de totes les actuacions de l'administració local i que qualsevol associat pugui comunicar amb més eficàcia a través de l'associació inquietuds i problemes relacionats amb el sector. L'associació turística preveu que aquest estiu, amb les llargues setmanes de confinament, hagin canviat les prioritats de la població, que aquest estiu optarà per grans espais oberts per sentir-se lliure, com per exemple la Costa Brava. A més, les restriccions de viatges internacionals i fins i tot la incertesa econòmica farà que tot el sector turístic posi els seus ulls en el turista local, tot i que no es descarta que certs perfils internacionals es mantinguin. I per conèixer més a fons quina és la situació post-confinament en el sector del turisme de la Costa Brava, l'entrada d'aquesta fase de represa i també quines són les previsions per aquest estiu, ens acompanya la Maria Caselles, que és de l'Associació Turística de Palafrugell, la primera representant del sector turístic que trepitja el plató de l'Ajudem-nos, i volem aprofitar precisament per fer un balanç de tot. Molt benvinguda. Hola, bona dia. Maria, parlem una mica de com s'ha viscut, no, l'experiència del Covid a la Costa Brava, a Llafranc, concretament. Bueno, complicat, molt complicat. La veritat és que a nivell personal, inclús pensant que poder no obriríem aquest any, perquè costa, turisme, no, perds tot el turisme estranger, anglès, francès, però bueno, finalment, com va començar a pintar tot millor, ja hem, quasi tots els de l'associació estem oberts ja, i bé, no pinta malament. S'està parlant molt d'aquest retorn de confiança, no? Una mica del client, ara obrim fronteres, aquestes expectatives que teníeu, no? Aquella visió tan negra, imagino, durant aquest confinament. Sí, clar, és que per tots, per tots els sectors, però nosaltres el viure molt del turisme era complicat. El més positiu és que molta gent de Barcelona, de províncies, inclús Girona, tal, jo crec que vindran a consumir a casa, no? Es quedaran a casa i a fer terra i en els nostres establiments. I la gent del territori, allò local, ara parlava, no?, d'aquesta confiança amb establiments, una mica quina és la sensació, no?, quan es passeja un pel carrer? Jo quedo parada, o sigui, el carrer és com si no passés res, una mica, que també hem de vigilar, no? A nivell establiment, doncs tots prenem les mesures establertes, intentant mantenir distàncies entre taules, bé, els aforaments, la mascareta, treballar sempre amb mascareta. Però la gent ve molt confiada. Jo, a nivell personal, la gent ve molt relaxada, molt tranquil·la, amb ganes de passar una bona estona. Des de l'associació, vosaltres teníeu unes perspectives de mercat menors o majors del que ara esteu veient amb aquesta represa, aquesta arrencada, aquesta nova arrencada? Ens hem pogut reunir poc amb tot això de Covid. Virtualment hem fet reunions, està clar, però a més amb l'Ajuntament, per veure una mica tots els que tenen terrassa, els que no. Però ara fa dies que no parlem en conjunt, però jo crec que tots estan igual, pensen igual que jo, que serà millor del que pensàvem, dintre del pitjor, no? Qui forma part de l'associació turística de Palafrugell? L'associació són 22 hotels, hotels o establiments tipus apartaments i així. I la veritat és que és una associació molt maca, que hi ha molt bona afinitat entre tots som relativament joves, i ens fem pinya. Bàsicament és fer pinya per... L'Ajuntament de Palafrugell ens deixa decidir amb la taxa turística. Una part de la taxa ens deixa decidir amb què invertir-la, sempre relacionada amb el turisme. I llavors, bueno, fer una mica de pinya, no? Quan tens un problema, truques a un, a l'altre, escolta'm, com ho fas tu, com ho gestiones? I ara amb tot això, sentir-te una mica apoyat és
un gran què, no? No sé si també emmirallar-nos amb altres localitats, no? L'experiència, no? De també com s'està vivint, tot sí. Això també ho deu tenir en compte. Sí, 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 tant i tant. A més, bueno, com ho fa Platja d'Aro, com ho fa l'altre, tal. Bueno, vas prenent una mica entre l'ATP, que és l'Associació Turística, i Costa Brava Centre, i tots grups aquests d'hotels i restaurants, fas molta pinya. Més enllà, dèiem, de tenir-te aquí com a representant de l'Associació Turística de Palafrugell, tens un hotel a Llafranc. Clar, com ha estat tot aquest inici, aquesta reobertura? Nosaltres vam obrir el dia de 12, que encara Barcelona estava confinada i tal, però vam pensar... 12 de juny. Però vam pensar, mira, obrim i així també veiem una mica les noves mesures, veiem com respira tothom, com respira el personal, i hem quedat gratament sorpresos, perquè la primera setmana va ser fluixeta, però aquesta setmana està sent molt bona, a més amb el pont, pont raro, no?, que la gent fa una mica festa dilluns i dimarts o així. Està bé, gratament sorpresos, i l'estiu pinta molt bé, tant al restaurant, nosaltres tenim un restaurant també, tenim molta reserva. Pel que fa a l'aforament, hi ha algunes limitacions que hagin també d'aclarir a partir d'aquesta fase? Ara, en principi, si no m'equivoco, 50% dintre i 70% amb terrasses. Amb terrassa, el que això. No he sentit, però no ho tinc molt clar, és que hi haurà un moment que ja no caldrà aforament, sinó distància d'un metre i mig entre taules. Però no tinc clar quin dia comença això. Clar, els restaurants que sí disposen, no?, d'espai exterior han pogut obrir abans. Dins de l'Associació Turística hi ha hagut molta problemàtica, o en el sentit de qui tenia, no, en aquest cas, jo crec que restaurants i terrasses? Sí, no, l'aforament ha variat i tots treballarem una mica menys, però el que feia més por era treballar. Sí, molts cops dius, vale, sí, l'aforament és complicat, però és que el problema és que poder no hi haurà gent, no? No podrem plenar ni... És que no se m'emplenarà ni la meitat de l'aforament. Però bé, jo crec que poc... Ara ja em sembla que estem tots oberts ja de l'associació i jo penso que irà bé. Octubre, novembre ja patirem a veure què passa, no? Perquè ja l'estranger no sé si el recuperarem. Clar, ara comentaves, no sé si allargareu temporada. Clar, en el meu cas, juny-setembre és estranger, bàsicament, sobretot anglès a casa meva, en el nostre establiment. Però, clar, setembre, les fronteres estan obertes, però vindran, i el turisme de més de 60 anys, que és el jubilat que més ve, tindrà ganes de viatjar, de sortir del país i tal. Això és el gran dilema, però bé, esperarem. Hem parlat del restaurant, l'hotel, de quina manera heu habilitat els espais, zones comunes, tot això? Hi ha les zones comunes hem reduït una miqueta l'espai i llavors nosaltres, quan tan bon punt entra el client, ja se l'avisa que les zones comuns ha d'anar amb mascareta, igual per entrar al restaurant, i bueno, exageraran molt les neteges, no exageraran, vull dir, netejant més que mai, desinfeccions, amb productes específics de desinfecció, i estan molt a sobre i que tothom porti la mascareta. El client arriba molt confiat, també suposo que el que surt ja no és aquell tan poruc, no? Hi ha gent que està molt més espantada que altra. Pel que fa als allotjaments, als aforaments també de les habitacions, a vosaltres us han restringit a un principi? Un cop hem obert nosaltres, ja érem fase 3 quasi, i llavors ja podíem obrir tot. Obrir totes les habitacions. Aquest programa també és conegut per tot aquest producte alimentari, agroalimentari, ramaders, tota la gent que forma part d'aquesta xarxa de casa nostra. Com d'important, per exemple, en el restaurant és tenir aquest producte de proximitat, aquest producte de quilòmetre zero, que formi part de la carta? Nosaltres és bàsic, sempre el meu germà és el xef del restaurant i sempre que es pot es treballa amb producte d'aquí, de la zona, amb productors d'aquí, i ara mateix amb tot el que està passant molt més, no?, de fets a costat. I és intentar la temporalitat del producte, fer servir carxofes quan n'hi ha i pèsols quan n'hi ha, i amb els pescadors de la zona també, de les empreses de la zona. Sempre ho hem intentat, a vegades costa perquè hi ha un volum de consum important, però bé. Mesures, hem parlat dels establiments, hem parlat dels hotels, dels restaurants, però també les platges, clar, tot això es traslladarà a l'aire lliure. I ja n'heu pogut començar a veure, m'imagino com serà aquesta situació estranya. Aquest cap de setmana encara es veia una mica, però per el que m'han dit, jo com que treballem el cap de setmana no he pogut anar-hi, però per el que m'han comentat la gent està bastant mantenint la distància, vigilant. Ara, a Palafrugell té una aplicació molt mòbil que
Em sembla que funciona que tu et poses que vols anar-hi i et dius si està verd o vermell, si pots anar-hi o no. No sé ben bé com ho gestionaran. Crec que hi ha agents cívics que estaran tot el dia per allà vigilant que tothom mantingui una mica les distàncies i tot. Doncs veurem i haurem de veure, perquè s'inicia ara mateix aquest estiu, haurem d'anar veient com es va desenvolupant tot amb aquest perfil de client de proximitat, totes aquestes mesures que hem d'anar tenint en compte durant aquests pròxims mesos, doncs, per evitar una situació com la que ja hem passat. Maria Casellas, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Ajudem-nos. Nosaltres de seguida ens n'anem a conèixer com s'han ajudat precisament des del gremi de carrissers i xarcuters de Girona. El Gremi de Carnissers i Xarcuters Artesans de Girona és un col·lectiu que abarca tota la província de Girona i que compta amb més de 250 comerços associats i uns 500 punts de venda. Aquests darrers mesos han treballat per adaptar-se a la situació de pandèmia, modificació de locals, comandes via WhatsApp, entregues a domicili o pagaments via Bizum, tot per seguir oferint un servei de màxima qualitat en un moment en què el bon producte es valora més que mai. I és que les carnisseries gironines s'hi transformen matèries primeres de primera qualitat en productes amb un alt valor afegit i de cultura gastronòmica, safates de formatges, embotits, plats cuinats de cuina catalana. Ara el gremi treballa per recuperar-se del sotrac que ha suposat el decret de confinament pel petit comerç. A les mans dels compradors està la responsabilitat de donar suport a un gremi que treballa cada dia pel benestar dels veïns i veïnes. Al Mercat del Lleó de Girona per conèixer com des del gremi de carnissers i xarcuters d'aquesta ciutat han afrontat aquests dies de confinament i estan tornant a aquesta nova normalitat. I en parlarem de seguida amb la presidenta del gremi, la Sílvia Aliu. L'anem a buscar. Seguiu-nos. Sílvia, bon dia. Hola. Com estem? Què tal? Bé. No em veieu somriure, però contenta, sí, de veure't. Sí, estàs inevitable, però estem en un lloc interior, sí. Per tant, mascareta i tant, obligatòria i tant. Aquests dies. Escolta'm, avui som aquí al Mercat del Lleó de Girona per conèixer una miqueta com heu afrontat aquests dies de confinament i aquesta fase de represa, no? Sí, sí, ara ho deia. Mira, estàvem parlant amb en Xavier, que és carnisser del mercat de tota la vida, i ho comentàvem que és un tema d'adaptació, que aquí els que hem sobreviscut som els que ens hem adaptat a moment zero i nosaltres ho vam saber fer. Mm-hmm. Molt contents del grup que som, del conjunt de carnissers, hem sabut al minut zero trobar solucions en aquesta crisi, que déu-n'hi-do, que ens ha espantat molt. Formant part de tot aquest gremi, quins canvis heu notat també en els hàbits de consum de la gent durant aquests dies? Bé, sobretot el tema de comandes, agafar el tema de comandes, ens hem adaptat molt en tema de WhatsApp, ens hem ajudat molt a nivell col·lectiu, no? De jo ho faig així, reduir torns perquè no ens contaminem, per poder garantir aquest servei essencial. Mm-hmm. A nivell de consum, home, doncs la gent al principi va ser una bogeria, semblava que s'acabés el món amb tot el tema de l'estat d'alarma, i a mesura que han anat passant les setmanes, doncs, bueno, ja la gent s'ha anat acostumant a venir pausadament, fer comandes per WhatsApp, si algú era un factor de risc, una persona de risc, li portàvem a casa, i això ho hem fet grupal, perquè jo crec que sols és molt difícil aconseguir una idea com aquesta, i en grup doncs, tenim un grup de WhatsApp entre nosaltres que ens anem dient jo ho he fet així, jo ho he fet aixà, i això ens ha ajudat moltíssim. Mm-hmm. Sílvia, què et sembla? Anem a fer una volteta pel mercat? Anem a fer una volta. Sí. Xavier, ara ens veiem. Que vagi bé, Xavier, merci. Bé. Romagós, també forma part d'aquest gremi de xarcuters. Què diries que dona aquesta identitat al segell del gremi? Jo sempre he pensat que el gremi són persones, o sigui, davant de tot. Més que un tema de grup, és persones que fan un grup. Són persones contentes, felices, amb vocació al client, i sempre hem intentat anar per davant per solucionar i per ajudar a les persones, no? Mm-hmm. Crec que el Covid ha servit també per autosaber-nos a nosaltres mateixos que som essencials, que som gent que anem a ajudar el client, que li donarem les màximes facilitats
i crec que això ens ha servit, eh? Ha sigut molt, molt trist, però alhora molt gratificant per nosaltres mateixos saber que som útils a la societat. Totalment. Ara precisament parlaves de la importància de les persones, òbviament, les carnisseries de tota la vida, el tracte amb el client cara a cara és importantíssim. Ho esteu notant en aquesta fase de represa, la gent torna a venir a comprar, no? A triar el producte, allò, posa'm això, posa'm... poder-lo veure, no? Sí. Físicament. Jo, Georgina, el que veig és que la gent no ha deixat de venir a comprar les carnisseries i crec que inclús ha augmentat el nombre de clients. D'una altra manera, probablement, eh? Perquè, el que et deia, no? Hem aconseguit acostar la gent jove en tot el tema de WhatsApps. La gent de proximitat, que probablement abans anava a una altra superfície, a una gran superfície, que ho tenia al costat, al barri, tenia la carnisseria de barri, tenia el mercat al costat, m'entens? Això s'ha aconseguit i s'ha buscat i s'ha trobat, sense voler-ho, un nou públic i la idea és que es quedin i que confiïn amb el comerç de proximitat, que al final som això, comerç de proximitat. Sí, bé, jo sóc una fanàtica dels formatges, de fet, de tota la vida. I sé que vosaltres esteu engegant una campanya a favor dels formatges gironins. Hi ha algun lloc on podem fer una ullada del que tenim? Anem a mirar si trobem algun formatge per allà. Sí, algun... Serien formatges. Et segueixo, tenim... endavant. Veus, aquí en Joan té alguna selecció de formatge català, també algun formatge d'estranger. Però la grandesa dels carnissers és que si tu vols un formatge català, tu li dius al teu carnisser, sigui quin sigui... Jo ara podria anar aquí amb en Joan, venim aquí al Mercat de Lló i anem a Can Gironell i li diem, Joan, vull tal formatge. Com si vas a Can Romagós, com si vas a Cal Alemany, com si vas a Joan Carns, és igual. És a dir, el tema és l'essència del carnisser, que és el que vulguis. No tenim mai un no per resposta, per tant, si vols formatges doncs, de locals, que és el que intentem doncs, revaloritzar, no? El ajudar el comerç i el ramader i el granger local i el formatger local, doncs nosaltres, entre nosaltres, també hem de tenir aquesta xarxa de dir, puc localitzar-te un formatge en menys de 24 hores. Sílvia, a veure, tenim aquí la llista de tots els agremiats, ara no ens toca anar. Home, ara anem cap a Can Garnatxa, a la carnisseria que venen cavall, i al costat que tenen la carnisseria Jo Carns, els diem hola. I en Fàbrega una mica més avall, exacte. Va, doncs vinga, segueixo, som-hi. Que vagi bé. Adéu, Joan. Gràcies. Sílvia, ara som a Jo Carn, amb en Lluís, que veig que regenta Goku, regenta aquesta carnisseria. Escolta'm, jo crec que també és important comentar el que havies dit, no? Aquesta labor social que hi ha hagut durant aquests dies d'aturada perquè la gent gran, persones allò més necessitades, us heu acostat a casa seva per poder portar també totes aquestes comandes. Sí, sí, sí. El diumenge aquell que hi va haver, que hi havia l'estat d'alarma, què t'he dit? Nosaltres tenim un grup de 250 carnissers i va sortir la iniciativa de dir, nois, vinga, va, adaptem-nos. I sí que és veritat que va sortir ja el tema de servei a domicili, de portar a les persones que us demanaven, doncs, portar-los-hi. I llavors ara ja el que ha passat és que ja no és només les persones i tal, sinó qui ens ho demana els hi portem. Pensa que el servei que donàvem era quasi 2 hores. Comparativament amb altres empreses... 2 hores vols dir el que trigàveu, allò... Sí, 2 hores, sí, sí, perquè pensa que amb altres empreses de distribució d'aliments era molt més temps, inclús dies, i nosaltres al moment. Cosa que això ens ha fet estar al costat de les famílies quan ho necessitaven, no? I això s'agraeix que hagin confiat en nosaltres. Seguim aquesta ruta que estem fent per al Mercat del Lleó i ara vull que m'expliquis aquesta campanya també vinculada amb el turisme rural perquè he sentit que esteu preparant packs de barbacoa. Ho teniu tot pensat? Ho tenim tot pensat, però ara s'ha de lligar. Idees en tenim moltes, això no ens negarem que anem fent nosaltres. Ara hem de parlar amb la gent de turisme rural i proposar-los-hi. La idea seria que quan tu vagis a una casa de turisme rural a tota la província de Girona, doncs et trobessis que el carnisser del poble, el més proper, hi ha portat i t'ha omplert la nevera. Això seria fantàstic i seria una bona manera de fer xarxa entre productors locals, perquè el carnisser també venem producte local, també som productors locals, perquè produïm hamburgueses, enfilalls, botifarres,
tot tipus de producte que ens el fem nosaltres i que no el trobaràs enlloc més, i alhora doncs, ajudes a la casa rural a acabar de tancar el circuit de proximitat, no? I també poder portar-li els formatges, el que vulguis. Però això seria la idea, aquesta és la nostra idea. Per acabar, què formaria part d'un pack de barbacoa? Et sembla si m'ho ensenyes una mica? Què hauríem de comprar? Home, el xai que no falti. Un xai de ramats de foc, per exemple, un xai de ramader de proximitat, matat a un escorxador local, que necessiten també molt la nostra ajuda. El xai que el pots fer tant costelles, que això tothom en demana, però també li pots donar altres utilitats. Vale? I pots comprar botifarres fetes als carnissers, una bona xulla, bona, eh? Podem posar un xorís, una xistorra feta per nosaltres, podem posar-hi empilalls, que en fem de moltes varietats, hamburgueses, etc, etc. De tot, de tot, de tot, és a dir, que tenim de tot, de tot. Anem cap allà als embotits? Vinga, va. Aquí hi ha una mica... Botifarra dolça, la típica aquí, però clar, pel... Això són embotits, això és per esmorzar, és a dir, que el carnisser li empleni la nevera a clients a la seva casa rural o en el seu apartament, amb embotits de carnissers de proximitat, això seria ja... Ideal. Ideal. Bueno, i si no ho aconseguim, que també pot passar, que ho vagin a comprar a les carnisseries. I tant. Això també és interessant. I fins aquí el cinquè capítol de l'Ajudem-nos d'aquesta setmana. Tornem la setmana vinent amb el bo i millor de casa nostra. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.